a la senyora Dolors Ruiz, per part del grup proposant, té la paraula. Bona nit, alcalde, gràcies a tothom. L'any 1999, l'ONU va declarar el 25 de novembre Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències envers les Dones. Des de llavors ens hem anat dotant d'eines com la llei catalana del dret de les dones a erradicar la violència masclista, així com d'instruments d'anàlisi i protocols d'atenció especialitzada. Malgrat això, el nombre d'assassinats masclistes creix cada any. Aquesta és, sens dubte, la dada més esfereïdora d'una problemàtica estructural de la nostra societat. A més, aquest 2020, el confinament ha convertit els habitatges en espais no segurs on moltes dones s'han vist abocades a conviure amb el seu agressor. Aquesta pandèmia ha visibilitzat el que portem temps dient. Cal sumar esforços per aconseguir la igualtat efectiva entre dones i homes i de totes les persones en general, sigui quin sigui la seva identitat de gènere. En aquesta època de pandèmia hem vist clarament la necessitat que sigui l'administració qui s'acosti a les persones i faci dels webs l'aparador més útil per gestionar a distància els tràmits i l'atenció a les persones. Al ple de desembre del 2019 vam decidir per unanimitat declarar Castellar municipi feminista, sumant-nos al decàleg per a la construcció de ciutats feministes amb el compromís d'implementar progressivament les mesures que s'hi proposen i dedicant-hi els recursos necessaris per fer efectives les polítiques feministes i d'equitat. A dia d'avui no tenim notícia de com s'està implementant aquest decàleg a nivell local. Seria important aprofitar el portal web de l'Ajuntament per posar a disposició de tothom i en un lloc prou rellevant el material necessari per donar resposta a qualsevol consulta destinada a polítiques de feminisme i d'igualtat. Ara mateix veiem una escassa presència de contingut, la informació està desendreçada i bàsicament consta de links a notícies. Entrem en una aventura laberíntica per trobar informació sobre el CIAT, les polítiques d'igualtat, els protocols davant la violència de gènere, les ajudes a l'habitatge, el llistat d'establiments segurs contra la violència de gènere, els serveis d'atenció psicològica, les formacions, els pactes de municipi, els protocols relacionats amb igualtat, etc. Perquè creiem que agilitzar i treballar en aquesta millora serà útil per a moltes persones, el grup municipal d'Esquerra de Castellar del Vallès demanem els següents acords. Crear al web de l'Ajuntament un apartat visible i de fàcil accés que ens porti a la pàgina Polítiques de Feminisme i Igualtat. Incloure en aquest espai virtual el Pla d'Igualtat i les seves revisions, així com el decàleg feminista i les accions en les que s'està treballant. Visibilitzar el CIAT en un apartat especial, dotant-lo de contingut, per exemple, accions, indicadors, estadístiques. Reorganitzar la informació referent a polítiques d'igualtat, bossa d'habitatge social, bústia de suggeriments, formacions, ajudes, per tal de tenir-ho tot centralitzat. I revisar la pàgina web de l'Ajuntament en perspectiva de gènere. Gràcies.